Estem a punt d'assistir a la darrera posta de sol de l'any. Sabem per on se'n va la posta, però d'on ens ve la posta? Posta ve del verb pondre, del verb ponere en llatí. I ponere ve d'una construcció indoeuropea que era po, sino. Po és el prefix apo, que és el mateix que ap, i sino és una mica més complicat. Fixeu-vos, de l'indoeuropeu, d'una arrel indoeuropea que era tec, que és la que ens dona tècnica. Tec volia dir produir. Dona tècnica i dona tecnon, que vol dir produir infants, reproduir-se. Doncs d'aquest tec tenim un derivat que és tekeneti, que volia dir cultivar, i de cultivar establir-se, i d'establir-se a posar. Aquest tekeneti va fer una evolució, un salt evolutiu molt estrany, cap al llatí va passar a sino. Per tant, de po sino, aquest sino que també ens dona situs, tenim aquest posar. I d'aquí aquesta meravella que és la posta de sol, l'última de l'any. Que tingueu un bon 2019. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!